Hi ha solucions per no seguir incrementant l'abandonament. Aquestes solucions serien, primer que tot, castracions, esterilitzacions, identificació amb microxip, que les denúncies per abandonament talment es tramitessin i es penalitzés aquest abandonament, perquè hi ha una quantitat de denúncies posades i no tenen... Clar, és el que volia dir ara, que de fet existeix una normativa que va ser aprovada el 2003, modificada el 2006, que prohibeix maltractar els animals, subministrar-los substàncies... Però no passa res si es maltracta. Aquí està, mantenir-los... Aquest és el problema. Surt gratis. Que no es fa, i és el que es queixaven elles, que no es fa pagar aquestes multes, que no es penalitza tot això que per llei hauria de ser penalitzat. Aleshores, nosaltres, com a protectores, hi parlem d'un tema en general, perquè totes les protectores estem a la UBI. O sigui, no podem més. Des del Departament, des de la Conselleria de Medi Ambient, perquè vostès depenen de la Conselleria i dels ajuntaments. Som protectores legals i som ONGs, en realitat, i som entitats sense ànim de lucre. Aleshores, sí que és cert que ens convoquen subvencions anuals que tardem anys en cobrar. Com a quants anys triguen? Doncs miri, ara, el 2008, nosaltres hem cobrat la del 2006. I aquesta subvenció és la que els arriba de la Conselleria de Medi Ambient. I els ajuntaments, perdoni, anava a dir, els ajuntaments com col·laboren amb vostès? Si hi ha conveni de recollida d'animals, si no, no. Si hi ha conveni de recollida d'animals. Aleshores, es pot fer de moltes maneres. Es pot fer per un cupo d'animals, es pot fer d'un en un. És a tractar amb cada ajuntament. I n'hi ha alguns que sí que ho fan. Però n'hi ha d'altres que contracten serveis a empreses d'extermini d'animals. És més barat. Sacrificar-los. Evidentment, és més barat. No els han de mantenir. Ells diuen que els mantenen. Jo rectificaré... La llei no Però un animal que no porta microxip, qui és? Aquest animal. Qui és? I avui per avui n'hi ha molts. Aleshores, o estem parlant d'una protectora o estem parlant d'una empresa. Però vostès tindrien molta menys feina si, com a mínim, això del microxipar fos una pràctica obligatòria. Nosaltres, exactament, el que demanem és que la Conselleria de Medi Ambient i qui sigui la persona que ocupi la Direcció General del Medi Natural treballi al costat de les protectores d'animals. No que treballin a la seva manera o en contra nostra. És que jo el que veig és que vostès els donen una responsabilitat i després les deixen una mica de la mà de Déu, no? No hi ha control. És que el que demanem és que facin complir la llei a les administracions, perquè els ajuntaments, en trobo jo, que en deuen, des de l'any 2005, els ajuntaments me deuen encara el que he recollit jo d'animals, i actualment, inclús, jo m'he trobat en un cas que els vaig dir que els animals estaven pel carrer, estava ferit, els vam avisar perquè el recollissin, com no el van recollir, és l'Ajuntament de Móra la Nova, vaig dir jo que els recollissin, que estaven i que hi havia els animals per allí. Al final, després de 6 mesos, vaig recollir aquest animal, n'he recollit un altre, he anat a l'Ajuntament dient que havia recollit aquest animal que no havien recollit ells, i m'han dit, com no l'hem recollit nosaltres no som responsables de pagar-li res. Contestació meva li vaig dir, doncs bueno, jo els hi deixo aquí, el recullen i me'l porten. Contestació d'ells, que si jo el deixava allà, me denunciarien per abandonar. La multaven a vostè per abandonar un animal. O sobre, que Móra d'Ebre ens deu encara, fins del 2005, encara ens deu els pagos que ens han de fer. I a part és que vas a dir-los alguna cosa o altra i qui sigui, dels ajuntaments, i se't treuen de sobre com si encara nosaltres fóssim els culpables de tindre els animals abandonats. Jo em preguntava si, per exemple, el ritme de persones que van a buscar els seus animals de companyia a les gosseres, decideixes que vols un animal, doncs en lloc d'anar-lo a comprar nou de trinca, per entendre'ns, vas a la gossera, el ritme de gent que fa això, vostès noten que creix, hi ha una mica més de consciència, com a mínim en aquest punt? Actualment no. Que tingui una mica de via de sortida. N'hi ha, però també hi ha molts abandonaments. Miri, avui en dia hi ha un tant per cent molt alt d'animals abandonats per parelles que se separen. Oi, que és curiós? Doncs és molt cert. Perquè no hi havíem pensat, però vaja, ja té tota la lògica. Però clar, se suposa que algun o altre se l'hauria de quedar, no? Doncs aquests animals, animals criats a casa, a vegades comprats, a vegades ja adoptats d'un refugi, tornen a un refugi. El sofriment de l'animal és molt alt. En aquest moment, el refugi de Torredembarra, junt amb molts altres que també la situació està molt al límit, però Torredembarra està a la UBI, exactament a la UBI. Ha tancat oficialment. Oficialment ha tancat.
segueixen abandonant animals a les portes. El director de Torredembarra va ser una de les persones que més va promocionar amb el vistiplau de totes les protectores de Catalunya la manifestació que hi va haver a Barcelona a finals de febrer. Hi ha hagut bones paraules, però no hi ha hagut cap ajut real per dir econòmicament ajudem aquesta entitat a que pugui suportar el manteniment d'aquest gran nombre d'animals. Tenim demanada la sala del Departament de Medi Ambient del carrer Doctor Rous, aquí a Barcelona, pel proper dia 10 de juny, per fer una reunió totes les protectores d'animals, per organitzar-nos, per cridar l'atenció dels ciutadans, sobretot per requerir l'atenció del departament. Bé, feia temps que ens la deixaven. Ara ens l'han denegada. La sala. No ens deixen ni reunir. No ens deixen la sala. I l'hem demanada per escrit, legalment, com sempre. Bé, estem pensant si reunir-nos al pati del departament. Sembla que no els hi agrada. Hi ha una nova directora general. Nosaltres encara estem esperant que aquesta senyora ens digui «Soc aquí, què necessiteu de mi?» Perquè, esclar, se suposa que ella està al nostre servei, no? Vull dir, ocupa un càrrec públic. Necessitem que aquesta senyora ens digui «Hola». Nosaltres hi anirem, a saludar-la, però ha de venir, ha de venir. El dia 10 de juny estarem pendents d'aquesta... Necessitem els mitjans de comunicació, allà. A qui ens té? Sí, per favor. Els necessitem perquè si tenim que fer declaracions, si ens volen treure fora, si no ens volen deixar estar allà, en principi les protectores som gent pacífica. Vull dir, potser massa pacífica. Per això ens prenen a vegades per tontos. Doncs mirarem de seguir aquesta qüestió, sobretot perquè, a més, venen temps difícils per acabar, perquè estem fora de temps. Jo el que volia també dir, cridar l'atenció a el que és el Baix Ebre, que és una part que realment molta gent desconeix, que no hi ha protectores en si per poder acollir la quantitat i quantitat d'animals que arriben a haver abandonats en males condicions, que crien. S'ha acollit, en espai de 2 mesos, s'ha acollit quasi un centenar i pico de cadells, més ara en tenim 30 i pico de cadells acollits, perquè és horrorós la quantitat. Ens els deixen a la porta, en caixes, i que nosaltres fem el que puguem amb ells. Sense mares, Sense mares. O sigui que cridem una crida, sobretot a les administracions, perquè compleixin la llei i que els responsables que la facin executar. Perquè existeix la llei, no es faci executar la llei, qui passa? Les conseqüències les paguem nosaltres. És la base, complir la llei és la base. Exactament. Perquè la llei existeix. És que si tots els xips estiguessin xipats, tots els gossos que estiguessin xipats, què passaria? Que quan venen a la protectora, nosaltres responsabilitats. Home, sí, però aquí és per on s'escapen, aquests amos que pel que sigui... I les protectores, per exemple, podem arribar a esterilitzar, per dir alguna cosa, 100 animals de companyia, parlo especialment de gossos, que és del que més es mou l'adopció, no? Evidentment també hi entren els gats. En canvi, ens trobem en què els criadors llencen al mercat 100.000. Aquests 100.000 no forma part de cap necessitat, forma part d'un negoci, una venda per la que s'obté un diner. Aquests animals no té cap importància per ells, que estiguin bons, que estiguin malalts, no té importància el sofriment, no té importància l'abandonament, és una compra compulsiva. Gràcies per haver vingut. Seguirem aquesta reunió del dia 10 si es fa com es fa. I una època més que desgraciadament tindran feina, perquè quan ve l'estiu és temporada alta d'abandonament. Gràcies, Isabels, Bellver i Reventós, per venir. Són les 11:35.